al camp del València B i 3-1 del Barça B contra l'Oriola. El Narcís Salà, victòria importantíssima del Sant Andreu, que deixa momentàriament els llocs de descens, tot i que és 16è, en el lloc de promoció. El Sant Andreu ha aconseguit sumar 3 punts davant la Unió Esportiva Lleida en un dels partits més importants de la temporada. A tan sols 3 jornades perquè acabi la Lliga i situats en la zona de descens, els de Fèlix Arnaiz han sortit al terreny de joc amb una única cosa en ment, guanyar el partit. Els primers 45 minuts s'han caracteritzat per les moltes ganes dels barcelonins. La pressió dels quadribarrats ha donat els seus fruits amb el primer gol, obra d'Arnal. Però tan sols 3 minuts pel descans, una errada de comunicació de la defensa ha permès que els lleidatans empatessin el marcador gràcies a Tato. A la represa, els quadribarrats han sortit que la victòria era possible. Als 10 minuts de joc, Jordi Martínez ha marcat el 2-1, que ha significat la victòria pels del Narcís Salà. Pues bien, ganat. Vamos a ir a Alicante, lógicamente, después de esta victoria con mucha más moral y sabiendo que un empate allí nos puede venir fenomenal, pero vamos a ir a ganar, lógicamente. Y bueno, luego afrontar el siguiente partido aquí contra el Levante como otra final. Es decir, que quedan 3 finales y tenemos que ir con mucha serenidad afrontándolas cada una como se requiere y como se merecen. Amb aquest triomf, el Sant Andreu suma 3 punts importantíssims abans de visitar la setmana que ve el camp del líder, l'Alacant.